total de 8 candidatures opten a encapçalar la Sindicatura de Greuges de Terrassa. A partir d'aquest dilluns, la ciutadania ja pot votar i ho pot fer de manera presencial a les oficines de la plaça Didó fins al 9 de desembre o bé al web municipal fins al dia 11. Com mana la tradició per aquestes dates, Terrassa dona el tret de sortida a les pròximes festes de Nadal amb l'encesa de llums i el pessebre. Enguany hi ha uns 90 punts més de llum que l'any passat. Algunes xemeneies de la ciutat també s'il·luminaran durant aquestes pròximes setmanes. Per 7è any consecutiu, la instal·lació del pessebre ha anat a càrrec de l'Associació de Pessebristes i el seu autor ha estat Santi Pasqual. El Club Deportiu Terrassa es proclama campió de Catalunya de Divisió d'Honor Femenina d'Hockey sobre Herba al guanyar el júnior per 0-1 en la final disputada a les instal·lacions del Reial Club de Polo. Amb aquest nou títol, el Club de les Pedritxes és el que més cops ha guanyat el Campionat de Catalunya, en total en 26 ocasions. Dues cantants de la primera edició d'Operación Triunfo a Sant Cugat. La cantant Chenoa presenta el seu 7è treball d'estudi en una cita que ha exhaurit les localitats. També el Teatre Auditori de Sant Cugat se suma a la moda del Mannequin Challenge amb la presència de la cantant Gisela. Què tal? Bona tarda. Des d'avui ja es pot votar el responsable de la Sindicatura de Greuges de Terrassa. En total s'hi han presentat 8 candidatures. Comença així la segona fase del procés de consulta ciutadana en el que hi podran participar totes les persones majors de 16 anys inscrites al padró. Un total de 8 candidatures opten a encapçalar la Sindicatura de Greuges de Terrassa. A partir d'aquest dilluns, la ciutadania ja pot votar i ho pot fer de manera presencial a les oficines de la plaça Didó fins al 9 de desembre o al web municipal fins al dia 11. Comença així la segona fase del procés de consulta ciutadana, en el que hi podran participar totes les persones majors de 16 anys inscrites al padró municipal d'habitants. La llista de persones que opten a dirigir la sindicatura municipal són Míriam Bosch, Maria Isabel Cazorla, Jordi Estapé i Xavier Gallego, a més de Guillem Izquierdo, David Lobo, Anna Muñoz i Joan Tamayo. Una web recull les propostes dels 8 aspirants perquè la ciutadania pugui accedir a tota la informació. Els projectes també es poden consultar en format paper a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de la plaça Didó. Un cop efectuat el recompte de vots obtinguts, la Junta de Portaveus valorarà els resultats i es portarà al ple l'elecció del candidat o candidat al càrrec. Serà, però, l'alcalde qui finalment nomenarà la persona que ocuparà la titularitat de la Sindicatura Municipal de Greuges. Canviem de tema. Els ciutadans de Terrassa han tornat a mantenir el seu nivell de solidaritat en el gran recapte. Els més de 50 punts de recollida d'aliments van ser un anar i venir de gent aquest divendres i dissabte. Ara ja és en marxa la classificació dels aliments al recinte firal en una feina que es preveu que pugui durar uns quants dies. Els terrassencs tornen a bolcar-se amb el gran recapte, igual que l'any passat. Segons les previsions fetes dissabte a la nit, es superaran els 4 milions de quilos de menjar a tot el país. Terrassa ha col·laborat amb més de 50 punts de recollida d'aliments que han ajudat a mantenir el nivell de col·laboració i solidaritat que l'edició anterior. Molt similar, molt similar. És molt similar a l'any passat, és una rebuda molt gran, la gent ja ens coneix, ja no s'ha d'explicar tant el que és el gran recapte, el que és la recollida d'aliments. Enguany la recollida està sent com l'any passat, aproximadament, si fa no fa, sí. Un any més, la feina dels voluntaris és imprescindible per omplir les banyeres de menjar, per enviar-les al banc dels aliments. Ara, des de fa una hora, és l'hora punta i la veritat que s'està agafant moltíssima cosa. La gent és molt agraïda i molt generosa. A partir de diumenge començarà la classificació dels aliments al recinte firal, una feina que es preveu que pugui durar uns quants dies i que també necessita voluntaris que es poden inscriure al web granrecapte.com o bé acostar-se al mateix recinte firal de Terrassa. Avui és el dilluns del Cyber Monday i ens hem de remuntar el passat divendres amb el Black Friday, que ha tornat a ser el dia de més vendes
de tot l'any. Si ens fixem en els productes més venuts, no n'hi ha cap que hagi estat l'estrella. Els clients han fet una despesa més elevada per aprofitar els descomptes i per avançar-se també a les compres nadalenques. El Black Friday funciona molt bé a Terrassa. La majoria de comerços de la ciutat confirmen que l'adopció d'aquesta campanya de màrqueting americana els ha servit per incrementar la presència de clients a les botigues i augmentar les vendes. Hem fet ofertes del 10, del 20% i molt bé. Molta gent comprava de cara a festes, han aprofitat les compres de cara a festes. La veritat és que funciona bé, tenim unes clientes molt fidels i la veritat és que sí, que ens estaran molt bé, de moment molt bé. La gent ha tingut molt bona rebuda, ja ens donaven molt bona rebuda des de que vam començar, però el Black Friday realment la gent es va acostumant a tota aquesta filosofia de venir aquí aquest dia en particular i ha funcionat molt bé. La majoria de botigues ofereixen descomptes mínims d'un 10 o un 20%, una oferta que en alguns comerços ha obligat a incrementar la plantilla per cobrir l'afluència de clients. Moltes ventes, de fet fem horari especial, obrim al migdia, que normalment no obrim. Molt bé, estem a tope, hem reforçat la plantilla també, o sigui, a tope. En molts casos és el segon any que els comerços utilitzen el Black Friday com a reclam comercial. Si parlem de productes, no n'hi ha cap que hagi estat l'estrella, sinó que més aviat la clientela ha fet compres més elevades per aprofitar els descomptes i per avançar-se a les compres nadalenques. El Black Friday té diferents possibles orígens. El primer és el nom que li donaven els policies americans aquest divendres per la gran quantitat de cotxes que circulaven per la ciutat. El segon és que els comerços passen de xifres vermelles a xifres negres. I el tercer s'adjudica al New York Times, que va ser el primer en titular aquest dia com a divendres negre per culpa del caos que generava els carrers. Com manen la tradició, Terrassa ha inaugurat les festes de Nadal amb l'encesa de llums i el pessebre. Aquest any hi ha quasi 90 punts més de llum que l'any passat. Algunes xemeneies de la ciutat també lluiran llums durant aquestes pròximes setmanes. Terrassa ha inaugurat oficialment les festes de Nadal amb l'encesa de llums i del pessebre d'aquest dissabte. A les 5:20 de la tarda, representants de l'Ajuntament, amb l'alcalde Jordi Ballart al capdavant, han inaugurat el pessebre institucional ubicat al Raval de Montserrat, davant el consistori municipal. Per setè any consecutiu, la instal·lació del pessebre ha anat a càrrec de l'Associació de Pessebristes de Terrassa i el seu autor ha estat Santi Pasqual, que ha comptat amb la col·laboració de Pep Baldomà i Pere Giner. L'escenografia escollida per aquest any és una casa palestina. 5 minuts després, s'ha fet l'encesa oficial dels llums de Nadal de l'Ajuntament, que ha estat l'avantsala de l'encesa de l'enllumenat nadalenc de tota la ciutat. Aquest any hi ha 403 punts de llum, quasi 90 més que l'any passat, i una de les principals novetats és que les xemeneies de la plaça Nova, plaça Didó i plaça de l'Anònima també tindran llums per les festes. El que ha de contribuir sobretot és a dinamitzar la ciutat, a dinamitzar el comerç, a fer que la gent surti al carrer, gaudeixi, compri també a Terrassa. És una bona manera de promocionar la ciutat cap a fora i també recordar, evidentment, doncs, aquests dies que hem de ser més solidaris que mai, hem de recordar que hi ha gent que ho està passant malament i, per tant, també són dies per expressar aquesta solidaritat i per ajudar a totes les persones que ho passen malament. Aquest cap de setmana en tenim l'exemple amb el Gran Recapte. Jo crec que les properes setmanes també tindrem l'oportunitat, aprofitant el Nadal, per recordar a la gent que malauradament doncs, no té oportunitats. L'acte ha acabat amb la interpretació d'algunes Nadales per part de la banda de Terrassa a l'atri de l'Ajuntament. La sala d'actes de l'Escola Industrial de la UPC de Terrassa acollia aquest divendres a la tarda el Hack and Health Terrassa 2016. Es tracta del primer hackathon de Big Data i Salut impulsat per l'Ajuntament de Terrassa amb la col·laboració de Synergic Partners. La iniciativa dona l'oportunitat d'analitzar reptes al voltant de la salut i aportar solucions que millorin la vida de la ciutadania. L'activitat ha durat un parell de dies i ha estat oberta al públic que aposta per l'emprenedura. Només es requeria tenir iniciativa. Això s'ha posat a disposició de tots els participants, una sèrie de dades obertes facilitades per l'Ajuntament de Terrassa i altres entitats a partir de les quals els participants han pogut construir les seves propostes centrades en millorar la qualitat de vida dels ciutadans. L'Ajuntament de Terrassa, el primer de tots. I també us expliquem que l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, l'ESEIAT, ha organitzat l'acte de graduació dels estudiants que van concloure els seus estudis durant el curs acadèmic passat. Amb aquesta celebració, l'ESEIAT vol fer un homenatge i reconeixement públic per l'esforç demostrat pels alumnes durant els seus estudis. En aquest sentit, aquest passat divendres es feia al Teatre Principal l'acte acadèmic de graduació dels alumnes de l'àmbit aeroespacial. L'acte va estar conduït pel divulgador científic Marc Boada.
Aquest any s'han graduat més de 700 estudiants d'enginyeria. El tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat i regidor d'Universitat, Amadeu Aguado, assistia a aquest acte acadèmic de graduació de la UPC. Mútua d'enginyeria, jo he estat vivint en aquesta comunitat abans. El Club Deportiu Terrassa s'ha proclamat campió de Catalunya de la divisió d'honor femenina d'hoquei sobre herba al guanyar el júnior pel resultat de 0-1 en la final disputada a les instal·lacions del Reial Club de Polo. Amb aquest nou títol, el Club de les Pedritxes és el que més cops ha guanyat el campionat de Catalunya. En total, 26 ocasions. El femení del Club Deportiu Terrassa guanya 0-1 la final del campionat de Catalunya d'hoquei herba davant el júnior. La final, disputada a les instal·lacions del Polo, ha estat un partit molt igualat i sense gaires ocasions de gol. El marcador ha beneficiat el Terrassa amb el gol de Laura Bruguera, aprofitant un rebuig després d'un penal córner. En el primer quart, el Club Deportiu Terrassa ha disposat a més ocasions, mentre que en el segon, el júnior ha arribat amb més perill. El gol de Laura Bruguera en el tercer quart ha dut a les jugadores de Sant Cugat a precipitar les accions per intentar empatar. Els minuts han anat passant i les jugadores blau i negres no han creat gaire perill, i ha estat més a prop el segon gol de les segarenques que no pas l'empat. Finalment, la Copa del Campionat de Catalunya Femení ha marxat a les vitrines del Terrassa. El Polo ha acabat tercer classificat en superar la Gara als penals d'un partit que ha acabat amb empat a un. I en hoquei sobre herba masculí a la divisió d'honor, l'Atlètic de Terrassa guanyava després de remuntar el Tennis Santander a la segona meitat. L'equip de Can Sales acaba la primera volta segon i serà cap de sèrie en el sorteig de la Copa del Rei. La Gara és tercer després de guanyar el Barça, mentre que el Club Deportiu Terrassa és penúltim a l'empatar a Madrid. L'Atlètic ha aconseguit una victòria soferta i treballada a Can Sales, amb remuntada inclosa, superant el tennis per 2-1. El conjunt càntabre s'ha avançat al marcador al minut 34. Després de tres penals córner gairebé consecutius, Diego Arana aconsegueix enviar la bola a la xarxa, en la que ha estat pràcticament l'última acció de la primera meitat. No ha tardat gaire l'Atlètic a reaccionar. A la represa, Santi Bañez empata amb una gran jugada personal. Poc després, Diego Arana ha tornat a tenir l'opció d'avançar de nou al tennis, però el llançament ha sortit a la dreta de la porteria defensada per Marc Alzada. El gol de la victòria de l'Atlètic l'ha fet Albert Bertran, que aprofita el refús del porter per establir el 2-1 que seria definitiu. Era el minut 51 i el tennis encara tenia temps per buscar el gol de l'empat. Gairebé l'aconsegueix en l'última jugada del partit, un penal córner que Rufus Magnaut llença molt bé, però que és refusat amb una espectacular estirada de Marc Alzada. Me gustaría más marcar siempre al principio. Hoy creo que nos ha faltado un poquito más de mi ritmo de bola y más intensidad en muchas acciones. Pero bueno, creo que al final hemos sacado, como has dicho antes, una semana difícil, a la que yo temía. Y bueno, y al final nos ha dado un premio de estar ahora en la tabla bien posicionados. Amb la victòria, l'Atlètic acaba la primera volta segon i serà cap de sèrie en el sorteig de la Copa del Rei. L'Egar és tercer després de guanyar el Barça per 1-3, mentre que el Club Deportiu Terrassa empata el camp de la Complutense i és penúltim. La Lliga no tornarà fins al 19 de febrer. En futbol, el Terrassa Futbol Club empatava a Vilassar i continua sense guanyar fora de casa. L'equip agarenc va mostrar dues cares en el partit. A la primera part va dominar i va gaudir de les millors oportunitats, però a la segona només va ser capaç de generar una ocasió en un xut a falta. Al final, 0-0. Continua el malson a domicili del Terrassa Futbol Club. En una segona part per oblidar, els agarencs no van passar de l'empat al camp del Vilassar de Mar. Els d'Agustín Vacas van mostrar dues cares. A la primera part, els agarencs van dominar i van gaudir de les millors oportunitats. Joan Grassa, en una jugada personal, va poder inaugurar el marcador, però el seu xut va marxar creuat. Poc després, Nils Puchades ho va tornar a provar amb un xut llunyà. En els millors minuts dels agarencs, Belillas va tenir el gol a prop en una doble oportunitat. Primer amb una jugada personal i poc després en una centrada de Cristian, que va enviar fora a porteria buida. Sufiane va poder avançar als locals abans del descans i la resposta garenca va arribar amb un xut desviat de Nils. A la segona part, un Terrassa desconegut, on només un llançament de falta de Raúl Torres a les acaballes del partit va posar en perill la porteria local. Amb aquesta ensopegada, el Terrassa és a 3 punts de la zona de promoció i diumenge rebrà l'estadi olímpic a l'Unió Esportiva Figueres. Més futbol. A la primera catalana tenim males notícies. El Sant Cristòbal perdia el liderat
aquest diumenge al caure 0-2 contra el Sant Boià, el municipal de Can Anglada. Després d'una primera part igualada, amb ocasions a una i altra porteria, els gols visitants arribarien a la segona part, el primer al minut 68 i el segon a les acaballes del partit. Els parroquials haurien pogut marcar amb un xut al pal de Pablo. Amb aquest resultat, el Sant Cristòfol és segon a un punt del Balaguer, que recupera el liderat. La Casa de la Música al carrer Mare de Déu dels Àngels ha acollit la tercera edició del TAM pels músics emergents de Terrassa. El festival ha tingut 4 hores de formació pels grups sobre temàtiques com ara el management i la difusió del projecte. Dissabte s'ha celebrat la tercera edició del TAM, Festival de Músics Emergents, després d'haver-lo ajornat per la pluja el mes d'octubre. Per evitar nous problemes amb el temps, la marató de concerts, que ha començat a les 6 de la tarda i fins la mitjanit, s'ha fet sota cobert a la Casa de la Música. En aquesta marató hi han participat un total de 12 grups emergents de Terrassa. El tret de sortida del TAM s'ha donat a 11:15 i fins a 3:15 de la tarda. Durant aquestes 4 hores s'han fet formacions obertes destinades als grups de música de la ciutat. S'han tocat temàtiques com la ciència i la tecnologia aplicades a la música, com fer la difusió i la comunicació d'un projecte musical, s'han tractat qüestions sobre management i també aspectes tècnics. L'objectiu d'aquest festival és ajudar aquests grups joves de la ciutat perquè tirin endavant. Va néixer arrel de la inquietud una mica de poder oferir el que són els grups, sobretot emergents de la ciutat i joves també, perquè va molt dirigit a una franja d'edat jove, doncs eines, no? Doncs amb la formació primera, doncs a donar eines de com crear-se el seu producte, el seu projecte, ja sigui a través de manejament. A 3:15 i fins a 4 de la tarda ha estat el moment de la desconnexió amb un vermut musical a l'Ateneu Candela. Entre 4 i 6 de la tarda s'ha obert un debat amb la presència de persones destacades del món de la música, com en David Carabent de Mishima, i a 6 ha arrencat la marató de concerts amb actuacions ràpides de 20 minuts per cada grup, començant per un concert de heavy metal i acabant amb un altre de pop indie. El Teatre Auditori de Sant Cugat del Vallès ha acollit aquest dissabte un programa de música clàssica del més alt nivell. L'Orquestra Simfònica del Liceu, acompanyada pel Cor del Gran Teatre i el pianista Ignasi Cambra, ha presentat 3 obres de Mozart, encapçalades pel seu Rèquiem. El Teatre Auditori s'ha omplert aquest dissabte per rebre l'Orquestra Simfònica del Gran Teatre del Liceu, que ha interpretat un programa encapçalat pel Rèquiem de Mozart. Dues obres més del músic austríac, Música per a un funeral maçònic i Concert per a piano i orquestra número 23 en La Major, han completat la proposta. A més de l'orquestra, a l'espectacle també ha participat el pianista Ignasi Cambra, que ha rebut un sonor aplaudiment per part del públic en la part del concert, i el Cor del Gran Teatre del Liceu, que s'ha unit a l'espectacle per al Rèquiem. Aquest cap de setmana, Terrassa Ciutat Coral ha celebrat 3 concerts de Rèquiem de Mozart al Centre Cultural. La iniciativa forma part del programa Participa amb el Cor i aquest any ha augmentat el nombre de participants i d'assistents. Els concerts, dirigits per l'agrenc Jordi Casals, han participat més de 200 cantaires de totes les edats, acompanyats de l'orquestra o orquestra. Com en l'edició anterior, també l'han acompanyat el cor infantil i tots aquells infants que s'han volgut afegir. L'interès que ha despertat el Rèquiem ha fet que s'exhaurissin les entrades ràpidament a les funcions previstes. Per satisfer l'alta demanda, l'organització va decidir obrir una tercera funció aquest diumenge 27. Prop de 300 músics i cantaires han col·laborat en la iniciativa cultural.
I més música. El Dia Internacional contra la Violència envers les Dones ha tingut una veu molt especial aquest divendres a Sant Cugat. La cantant Chenoa ha visitat el Teatre Auditori per presentar el seu 7è treball d'estudi en una cita que pràcticament ha exhaurit les entrades. Fingir que soy lo que no quiero ser y aceptarme así, soy humana. Chenoa ha fet gala aquest divendres al Teatre Auditori de la seva força i carisma en el concert de presentació del seu nou treball, Soy Humana. Soy humana. La cantant, que en els darrers 16 anys s'ha convertit en un dels referents femenins de la música pop a l'estat espanyol, ha defensat el paper i la independència de la dona en un concert que forma part de les activitats del Dia Internacional contra la Violència envers la Dona. Y sentir pues las ganas de que esto poco a poco vaya bajando, al menos el número de víctimas y sobre todo que nos respetemos todos mucho más, que así va a ser todo más fácil, creo. La cita ha servit per recuperar alguns dels clàssics de la seva discografia, com Cuando tú vas i Todo irá bien, però també per presentar alguns dels temes més sonats d'aquest 7è disc, com Lágrimas o Soy Humana. Si caigo me vuelvo a levantar. Si caigo me vuelvo a levantar. Mallita, pórtate bien. També el Teatre Auditori de Sant Cugat s'ha sumat a la moda del Mannequin Challenge en una actuació que ha comptat amb la complicitat dels actors, el públic i el personal de l'equipament. Gisela, concursant de la primera edició d'Operación Triunfo, ha estat una de les protagonistes. Gisela i el Libro Mágico ha transportat aquest dissabte al públic del Teatre Auditori al món fantàstic de Disney amb una història de fades i bruixes que ha fet riure, cantar i ballar nens i pares. L'espectacle, escrit per la mateixa Gisela, agafa el seu repertori de pel·lícules com El rei lleó, La sireneta, Mary Poppins i La vella i la bèstia. Els infants que han assistit a l'espectacle han participat convençuts en la història que els ha interpel·lat constantment per intentar que Gisela, una fada inexperta i despistada que ha de salvar el món de la fantasia de la malvada Nèbula, interpretada per Elsa Anca, aconsegueixi el seu propòsit. Agrada molt perquè els pares, doncs això, recorden la seva infantesa i els nens la descobreixen, no? I enganxem allà un públic familiar que s'ho passa molt bé i l'espectacle és molt viu, vull dir, estem molt contents de la resposta de la gent. De fet, l'espectacle ha acabat amb una versió de la cançó principal de la pel·lícula Frozen que ha fet pujar bona part del públic a l'escenari per acompanyar-la. M'ha agradat molt l'espectacle, sobretot la cançó d'Ariel, i m'ha agradat moltíssim perquè és la meva princesa preferida. M'ha agradat més El hechicero del bosque. Hacía mucha risa. L'espectacle formava part del cicle Wala que s'atura fins al febrer amb El petit príncep. ¿Quieres derrotar a la bruja y recuperar a tus hermanos? I més música, en aquest cas sense acompanyament musical. Ens expliquem. El quartet Melt ha actuat aquest passat divendres al Centre Cultural de Terrassa en el ja habitual concert de la Fundació Prodis en benefici de les persones amb discapacitat. Melt va ser el grup guanyador de la tercera edició del programa de TV3 Oh Happy Day. En la primera part del concert han interpretat peces tradicionals seguides d'una obra pròpia que fa un recorregut per la història de la música en forma de paròdia, per acabar algunes cançons més ritmades. Tot el concert de Melt ha estat a capella, sense cap acompanyament musical. Amb imatges i amb les veus de Melt, acomidem l'informatiu al dia. Gràcies per la seva atenció. Bona tarda. Bona tarda.